El candidat del PSC a la Generalitat, Miquel Iceta, ha donat instruccions perquè s'aturin les actuacions judicials del seu partit contra el professor de la Universitat de Barcelona, que va publicar un tuit homòfob a Twitter contra ell. Avui a la baixa, la Fiscalia ha obert diligències per investigar aquest professor perquè considera que el tuit pot ser constitutiu d'un delicte de provocació o la discriminació per motius d'orientació sexual. El professor, que ha dimitit del seu càrrec com a director de l'Institut de Nanociència i Nanotecnologia, s'ha disculpat de forma pública i privada.